Si hi ha una cosa de la qual estem orgullosos en Terra Viva és de la gran riquesa de tradicions que tenim. És per això que ens alegrem moltíssim quan alguna d'elles rep el reconeixement que es mereix. És el cas de la Maherà, que encara es continua recreant en diverses localitats. Carol està a Antella. Carol, conta'ns exactament en què consisteix la Maherà. Àlex, es tracta de preservar un ofici, la Maherà, que era el transport fluvial de la fusta. I no solament en el nostre territori es feia en rius com esta on estem nosaltres, que és el Xúquer, sinó també en el Segura i en el Túria i el seu major afluent, que és el Cabriol. S'ha declarat Patrimoni Immaterial de la Humanitat i gràcies a l'Associació de Maeros del Xúquer que tenim així a Leo, heu tingut un paper fonamental i esteu molt orgullosos. Hola, Carol, sí. Bueno, per això nosaltres ha sigut una loteria, perquè portem 10 anys treballant, no només així a Antella, sinó a altres associacions de la resta de l'estat espanyol, aragonesos, d'Aragó, de Catalunya, de Castella-La Manxa, de Navarra, i també d'altres països, que són Alemanya, Àustria, República Txeca, Letònia, i aleshores és un reconeixement a un ofici, a uns homes que han tot un estil de vida que s'han dedicat a dur la fusta per a fer mobles, vaixells, el que fora, allà on es necessitava. I a més per un sistema natural i utilitzant unes tècniques que és el que la UNESCO valora. Molt bé, moltes gràcies. Haveu escoltat aquest reconeixement que ha fet la UNESCO de Patrimoni Immaterial de la Humanitat i volem que conegueu més sobre la Maherà. Anem a contar-vos en què consisteix de la mà dels maeros del Xúquer. François, vosaltres en l'Associació de Maeros del Xúquer feu tots els anys una recreació de la Maherà i estos que veiem així són els troncs que utilitzeu. Són el mateix tipus de troncs que gastaven en l'època, que venien de Cuenca perquè la madera era molt bona i solien medir entre 6 i 10 metres i pesar per lo menos mínim 500 quilos cada tronc. Se gastava madera per a construir i també per l'andamit, per a tot. La manera més fàcil de transportar-los era per el riu, perquè en aquest moment no hi havia camions ni res. Apenas ni había sendes, entonces para baixar la madera desde Cuenca, que son casi 400 kilómetros, el transport més cómodo era el de tirar els troncs al riu i a baixar-los per el riu. A base de caballeria, pues haver pogut carregar 2 o 3 troncs en un cavall i au. Quanta gent participaria en aquestes maherades? Un centenar, millor, o 50, dependia també de la quantitat de troncs que baixaven. Vosaltres feu una recreació que va des de Sumacàrcer fins a Antella, que són vora 10 quilòmetres. I això recrea un treball d'estos homes que eren mesos. Podien estar més mesos o menys, depenent de l'horatge, si tenien crescut des del riu o no. O tenien poca aigua en el riu. Des que feia de dia fins que es feia de nit, duent els troncs per el riu. Quan es feia de nit, paraven, descansaven. Els troncs que podien perdre per camí no es cobraven. Entonces tenim que procurar que es pergueren el menys possible. Ara me'n vaig a conèixer a un dels pocs testimonis que queden d'aquesta època, que ja queda lluny, eh? Gràcies. Adéu. De res, adéu. Hola, Joaquín. Hola. Estem en la partida de Cantos, el que era conegut com la zona de l'Estret. I el riu el tenim ahí darrere de les Canyes. Exacte. Quan vostè era el xocotet, que tenia 7 o 8 anys, venien així a veure, perquè així és on descargaven la fusta. Veía el río todo un tronco, muy bonito. Veía bonito, bueno para mí. Altres no, si mira si n'hi ha troncs, si mira això. I ja, mare meva, molts animals, bastants animals, agarraven el tronc, ja t'ho he dit, pujaven, l'enganxaven el tronc, li enganxaven la cadena, per així, pel pontet amunt, i deixant-hi. Forma part de la història del poble, de la seva cultura. És ben bonico que ara s'ha declarat Patrimoni Immaterial de la Humanitat. Claro que sí, que és bonico, però era una feina molt pesadita, antes de veure molt. Quien compra una barraca que la tinca bona mà.
Hola, Luca. Hola. A veure, que en tot moment estem parlant dels homes que duien a terme la mà era, però també participaven els xiquets. I a veure, quin era el paper que feien? Pues bàsicament eren com recaors. En cada vaixell, una navata, n'hi havia un xiquet. I eren com no n'hi havia tecnologia ni res d'això, pues el que feien era comportar-se com telèfons, o sigui, avisar a una navata a altra. I este ganxo que tenim així era instrument de treball i també salvavides, eh? L'usaven per espentar troncs i també, per si se caia algú, pues és un instrument de supervivència, com ho has dit tu. Espenten a la gent i els trauen, com no sabien nadar. I vos han fet patrimoni immaterial de la humanitat. Això és molt important, aquest reconeixement. És algo que no té que acabar-se mai. El que estem fent és reviure aquesta cultura i no tinguem intencions per eliminar-la mai. Fa goig escoltar-te tan jove i tan compromès en aquesta tradició tan vostra. Moltes gràcies i continueu endavant. Una activitat ancestral i ben recorreguda i un gran, per descomptat que sí, un gran reportatge de Carolina Femenia. Antella, com estaven les coses? Així ho tenen. Màxima prevista per avui, 21 graus, 9 graus de mínima. Al matí estava una miqueta ennuvolat, intervals nuvolosos de cara a la vesprada i finalment a la nit torna a arrasar-se el cel. En general, calor, Joan. Calor en general. Encara ens has d'ampliar molt més l'oratge, veritat? Molt més. Seguim, si et sembla bé, parlant d'altres coses. Tenim més imatges que ens arriben des de diferents poblacions, gràcies, en aquest cas, a la xarxa de càmeres web d'AVEMET. I així tenen la primera d'elles, que correspon a Ares del Maestrat. Com veiem,